I aquesta cançó, en honor a tots els represaliats que esteu avui aquí. Moltes gràcies pel vostre compromís. La katana si ataquen el meu alcalde. Som una família disposada a defensar-se. Si ataquen a un, tot el poble s'alça. Besa-los en peu de guerra i que comenci l'espectacle. Intocables, aquí som intocables. Parlem d'una persona que ha hagut de sacrificar-se, que se l'ha jugat pels ciutadans i ciutadanes. Ni oblit ni perdó, ens llancem a la batalla. Ni un minut de treva, a l'enemic ni aigua. Saben que per aturar-nos ens han de fer caure. Juro bandera, juro la catalana, juro per la meva que fotrem al camp d'Espanya. Juro que algun dia aconseguim sortir d'aquí. Juro que sortim tots junts presoners i ferits. Juro que exiliats podran tornar al seu país. Juro que mai més viurem cap altra història així. Que tard o d'hora els opressors ho pagaran. Que si Europa no mira, per collons ens miraran, en tirant la vergonya més gran. Recolliran tota la ràbia que fins ara ha estat sembrant. Defensem la terra, defensem els companys. No poden aturar-nos uns mediocres caps i grans. Volen que baixem el cap i no se'n sortiran. Volen que callem però criden que no passaran. Que ni passaran ni tenim por. Que farem caure la corona i aquest estat opressor. Bloquejar un ordinador són 18 anys de presó. I treballar pel poble, inhabilitació a una habitació, aïllat per terrorisme. Confinats per cantar veritats que indignen. Exiliat per la monarquia, ningú li segueix la pista. Detinguts o deportats com Xaraf o Ibrahim. Fer creure als detinguts que els familiars estan patint. Tortura psicològica per tots els que són dins. I s'inventen la sentència de qui ens defensa a Madrid. Aquesta democràcia fa pudor de socarrim. No és dubte del poli que fins ara ha estat mentint. Bitllet a la boca i seguim. Pallissa pel jove a veure si la convertim. Persones que treballen a la sombra, pels cordons de la sabata l'esperaven a la porta. Sentència per protestar, una sentència que no és nostra. Amics desfigurats o cecs per bales de goma. No penso permetre cap altre represaliat. L'únic terrorisme és el d'estat. En agosto os vais a cagar. Hemos destrozado su sanidad. Si fotem el camp és per necessitat. Moltes gràcies. Quina marxa que porta la Bales! Un aplaudiment ben fort! Hola. Hola a tots i a totes. Jo sóc en Pol, sóc un estudiant de 20 anys i, com molts de vosaltres, sóc un represaliat més. En el meu cas, Fiscalia i Mossos d'Esquadra m'implica 3 delictes: atemptat a l'autoritat amb agreujant de lesions, ocupació de vies públiques i desordres, amb una suma de totes aquestes penes de 8 anys de presó més 1.000 euros de multa amb concepte d'indemnització. Aquest cas, com el vostre, no és res més que un altre muntatge policial per part de la Fiscalia amb col·laboració dels Mossos d'Esquadra, més concretament de la secció de la Brigada d'Informació, on s'intenta atemorir a tots els joves i manifestants amb penes equivalents a les d'un violador o un assassí. No podem permetre que la justícia actuï com a arma repressiva de l'estat espanyol per eliminar qualsevol pensament que surti d'aquesta suposada legalitat de la Constitució espanyola, on més del 70% de la votació de la població actual no l'ha votat. Per això faig un clam a l'amnistia, ja que la solució no vindrà fins que totes les parts implicades en processos judicials i persones ja sentenciades deixin d'estar-ho. Perquè o ens posem a parlar i arribar a un acord o no pararem. No pararem perquè és el nostre dret legítim. És el dret que ens han atorgat els nostres pares, mares, avis. És el dret de poder viure en aquell estat que creiem, que volem i que desitgem. És el dret d'aquells que un dia van morir per defensar-ho. Ho farem tant per ells com per nosaltres. Dic Núria Marín, soc de Badalona i ara mateix estic treballant i estudiant. Estic encausada pel tall de la Jonquera per manifestar-nos contra la sentència dels presos i preses polítics. I res, la repressió és un instrument que té l'Estat, l'únic instrument que té l'Estat per aturar el nostre moviment. Per això cal sortir i lluitar encara més sense renúncies. Visca la terra! Bé, bon migdia a tothom. Em dic Jordi Pessarrodona, soc comediant i pallasso i, com ha dit abans el Toni Albà, per la llibertat d'expressió, amb ell el van encausar per uns tuits. A mi, curiosament, per no dir res,
em van acusar de delicte d'odi. Fixeu-vos la contradicció. Ja he liquidat gairebé fins i tot la megafonia, ja ens estan intervenint la megafonia. Delicte d'odi per situar-me al costat d'un guàrdia civil el 20 de setembre al Departament de Governació. Aquest delicte va quedar arxivat, però en canvi em van obrir una causa per la meva tasca com a regidor per no haver impedit el referèndum a l'1 d'octubre. I per aquesta causa tinc condemna ferma. Estic inhabilitat per 14 mesos sense cap càrrec públic i també amb 2.000 euros de multa, i segons el jutge no em va posar més multa perquè el meu poder econòmic no em permetia pagar-la. Per tant, m'està dient miserable. O sigui que ja veieu com va això. Aquesta és la justícia espanyola. I actualment també tinc causa oberta pel tall de la Jonquera. Vaig acumulant causes, ja ho veieu. Això té un nom, persecució. Volen anar a per unes persones triades. Jo he tingut la mala sort de que a mi m'han agafat el número, mai més ben dit. Aquí també es deia de les vigilàncies policials. A mi se m'han presentat a casa ja 2 vegades la Policia Nacional de paisà, o sigui que què volen provocar? La por. I no se'n sortiran, perquè jo els dic alt i clar. D'entrada, per anar a declarar pel tall de la Jonquera, faig desobediència i no em presentaré. No em presentaré. Si volen que em vinguin a buscar. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de repressió. I d'ara en endavant, si us plau, els que teniu a les mans poder fer govern, feu govern i sigueu lleials a l'esperit de l'1 d'octubre. Fins a la construcció de la República Catalana no podem parar. Visca la terra, visca Catalunya lliure! Bon dia a tothom. Sí. Ai, sí, la mania de la màscara. Bon dia a tothom. Soc la mare de l'Anna Gabriel, però no represento a les mares represaliades, sinó que sóc aquí per dir prou repressió, com dona i com mare de 2 fills. No sóc aquí per demanar perdó, ni clemència, ni l'indult. Sóc aquí per demanar amnistia, per acabar amb la repressió, per denunciar el govern espanyol que no fa res per posar fi a la judicialització del problema. Sóc aquí per demanar que no es persegueixi els nostres joves, que es manifesten, que protesten, que fan vaga, perquè no tenen treball, ni habitatge, ni futur, ni present. Sóc aquí per denunciar les imputacions a més de 3.000 persones, la persecució dels CDRs, de la gent de Meridiana Resisteix, dels cantants com Valtònic, l'empresonament de Pablo Hasél, que deixin lliures els nostres presos polítics, que no són delinqüents, només són presos polítics independentistes. Per acabar, senyor Illa, què vol? Que girem pàgina? Que girem full? Què vol? Que ens tornem amnèsics? Que perdem la memòria? Doncs no, no ho farem i no ho volem. Per tant, ni oblit ni perdó. I com diu la meva filla des de Ginebra, que està exiliada ja fa 3 anys, ni un pas enrere per la llibertat, per la democràcia, per la justícia social, que tornin exiliats i alliberin els presos polítics. Visca Catalunya lliure i independentista! Visca! Bones a tothom, em dic Òscar i soc veí de Girona. Formo part de la campanya antirepressiva 21 raons. D'aquí pocs mesos, 3 companyes i jo serem portades a judici per les mobilitzacions del primer aniversari de l'1 d'octubre. A Girona. Ens demanen 4 anys de presó per cadascuna de nosaltres i un total de 62.000 euros de responsabilitat civil pel tall de l'AVE del 2018. Tot plegat forma part d'una operació repressiva per part de l'estat espanyol per criminalitzar i perseguir judicialment les lluites socials independentistes. D'aquí pocs mesos ens portaran a judici i ens voldran tancar a presó per la nostra militància política, per exigir el dret a l'autodeterminació, per exigir el dret a decidir i exigir conquistar els drets socials de la classe treballadora. Però també ens trobem davant d'una repressió per part del govern autonomista de la Generalitat de Catalunya, on en el meu cas estic encausat i investigat pels Mossos d'Esquadra de la Generalitat, tant pels talls de l'AVE durant el 2018 com pels talls de l'AP7 a Salt
durant la postsentència. Una persecució per part de les forces de xoc de la Generalitat amb la clara intencionalitat de reprimir la dissidència independentista que s'autoorganitza popularment al carrer. Una Generalitat col·laboracionista que no compleix el mandat del poble i s'estanca amb diàlegs inútils amb aquells que ens volen aniquilar. Un estat espanyol lliberticida que reprimeix i atenta contra els moviments socials independentistes i que també reprimeix qualsevol resistència que posi en perill les estructures de l'Estat hereves del franquisme i del règim de 78. Contra la brutalitat policial dels Mossos d'Esquadra, dissolució Arro, dissolució Brimo. Contra l'autonomisme de la Generalitat, desbordem els carrers, autoorganització al carrer. Contra la repressió de l'estat espanyol, independència per canviar-ho tot. Sense desobediència no hi ha independència, sense desobediència no hi ha llibertat. Llibertat totes les preses polítiques, llibertat Pablo Hasél. Hola, bon dia. Soc l'Adrián Sas. Jo vaig ser detingut i condemnat a 3 anys, 6 mesos i un dia arran de les protestes del primer aniversari de l'1 d'octubre. Ha sigut l'acusació de la Generalitat, formada per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, la que em farà entrar a la presó. El govern de la Generalitat ha donat més validesa a la paraula dels Mossos, encapçalada per el Jordi Arassa, un conegut sanguinari policia que ha estat condemnat a 2 anys i 4 mesos però que encara segueix exercint com a Mosso d'Esquadra. Jo només sóc un dels molts represaliats que hi ha en aquest estat. A la repressió que avui patim per part de l'estat espanyol hem de sumar la que exerceix la Generalitat de Catalunya, fent d'acusació particular i empresonant-nos. És per això que la nostra resposta ha de ser igual de contundent i organitzada. L'única solució que tenim per acabar amb tot això és seguir lluitant fins a aconseguir una república socialista catalana. Només així la classe treballadora podrem ser lliures. Així que, companys i companyes, organitzem-nos, formem-nos políticament i fem front a aquest règim fins a acabar amb aquest sistema criminal. Abans de marxar, m'agradaria llegir-vos un petit text d'una periodista comunista alemana, Ulrich Meinhof. Llançar una pedra és una acció punible. Llançar 1000 pedres és una acció política. Incendiar un cotxe és una acció punible. Incendiar 100 cotxes és una acció política. Protestar és denunciar que això o allò no és just. Resistir és garantitzar que tot allò amb el que no estic conforme no es torni a produir. Moltes gràcies a totes, molts ànims a totes les represaliades i només dir que no ens faran callar, que seguirem lluitant. Fins a la victòria sempre! Hola, nosaltres som la Sònia, el Rafa i el Jermi del col·lectiu de detingudes 23S. Som 13 persones encausades que vivim a diferents zones d'Osona, del Vallès Oriental i l'Occidental. Nosaltres el 23 de setembre del 2019 van entrar a casa de 9 companyes tirant les portes a terra a la Guàrdia Civil. 7 d'elles se les van endur a Madrid i van passar 3 mesos de presó preventiva. Un cop hi havien 7 alliberades, al juny entrem 4 persones més al cas perquè ens havien estat fent seguiments i havien determinat que ens coneixíem entre nosaltres. Ens acusen de terrorisme, organització terrorista i tinença d'explosius i estem pendents de que s'acabi la instrucció per saber quants anys ens poden demanar, però poden ser tots els que vulguis. I només dir que les companyes que han patit presó i totes aquelles que ens hem trobat en un sumari la nostra presència a totes les manifestacions a les que vam poder assistir després de la sentència als presos i preses polítiques, dir que de part nostra que estem patint la repressió en un grau molt elevat, que han patit presó, que sabem que ens poden caure 30 anys de dispersió i l'únic que tenim a dir és que no ens n'arrepenim de res, que no tenim por, que seguirem i que endavant i suport a tota la resta de represaliades. Visca la terra! Hola a totes, soc Elisabet, soc de Tarragona, visco a la Pobla Mafumet, el poble més votat per Vox, i estic represaliada per la causa 1 de febrer del trasllat de la Carme Forcadell. Em vaig veure envoltada
m'acusen de resistència, de desordres públics i de tinença d'explosius. El dia d'avui aquesta causa està aturada i tinc un altre judici pendent acusada de pagar, d'agredir amb una simpatitzant de Vox. I ja està, això és el que hi ha, aquesta justícia que hi ha. I vull dir-vos que visca Catalunya lliure i foc als carrers! Bon dia a totes. Abans de parlar-vos de per què estic encausat, vull fer un petit homenatge a un company que avui no ens pot acompanyar. La pancarta que hi ha allà davant, que posa 1 d'octubre, ni oblit ni perdó, l'ha fet el Ferran de Cambrils, com moltes pancartes que va fer i que han estat a totes les manifestacions i concentracions de tot arreu de Catalunya. Però a més van estar a Madrid, davant del Tribunal Suprem, van estar a la manifestació d'autodeterminació, no és cap delicte. I a més, aquestes pancartes les van portar quan va fer la marxa l'activista Jorge Megatubo d'Estrasburg fins al Parlament Europeu de Brussel·les i que ens va rebre a la Casa de la República el molt honorable president Carles Puigdemont. Avui el Ferran no pot estar amb nosaltres. Té la mala sort d'haver contragut la Covid-19 com una de les seves amigues i la filla de les seves amigues. Elles dues s'estan recuperant i no hi ha massa problema, però el Ferran ha estat quasi un mes a la UCI entubat. Aquesta setmana ha sortit de la UCI. Ferran, us estimem i us volem molt aviat amb nosaltres. Bé, ara, el meu. Jo penso que represaliats ho són tots els que defensem la independència i la República Catalana. Uns ja hem estat encausats perquè ens han identificat i ens tenen ficats ja dintre del seu historial, no? Però tots som encausats, tots som represaliats, val? Jo estic encausat per els actes que van fer a les comarques de Tarragona amb el 15 d'octubre després de la sentència condemnatòria del procés, el procés de la vergonya, el judici de la vergonya que ha portat els presos polítics a més de 100 anys de presó. A mi m'encausen per haver produït disturbis i ser un dels organitzadors d'aquells disturbis que fèiem a Tarragona el 15 d'octubre. Encara no sé el que em pot caure, perquè evidentment quan vaig anar a declarar em vaig acollir el meu dret a no declarar. Visca Catalunya, visca la República Catalana, visca la terra lliure! Hola, bé, jo em dic Nuri, soc de Banyoles, al Pla de l'Estany. El 2007 i el 2008 les comarques gironines van viure un procés de repressió brutal contra 18 gironins i gironines de les comarques. Primer l'Enric i en Jaume, que van cremar fotos del rei durant una visita del rei d'Espanya a Girona, i ells van tenir un primer judici, van ser condemnats, i el 2018, Estrasburg va determinar que no era delicte, per tant l'estat espanyol els va haver d'indemnitzar. La resta, els 16 gironets que vam quedar, vam ser encausats amb la inestimable col·laboració dels Mossos d'Esquadra, en aquell moment a càrrec d'en Joan Saura. Van ser identificats a partir de fotos i d'arxius policials, vam ser jutjats a l'Audiència Nacional a Madrid
ens demanaven 3.600 euros a cada un de multa per injúries a la corona. Afortunadament vam ser absolts i ho vam celebrar, però estic aquí una mica per denunciar que casos com aquest, que no venen d'ara, que si això hagués sigut ara potser estaríem a la presó i potser no estaria parlant aquí, però que vull que en aquest país deixi de ser delictes com el d'injúries a la corona o d'ultratge a Espanya, perquè nosaltres el que estem fent és exercir el nostre dret a la llibertat d'expressió. I res, ànims a tots els companys que estan actualment en un procés de repressió i bé, seguim endavant i que no ens aturaran amb la repressió. Gràcies. Hola, bon dia. Jo sóc en Marcel Vivet, sóc de Badalona, sóc professor i a l'aniversari de l'1 d'octubre vaig sortir als carrers a manifestar-me contra la violència policial i contra el sindicat Josep Pol, un sindicat que va portar policies espanyols a Barcelona a desfilar vestits de vikings, celebrant la violència a la qual ens van sotmetre. Jo vaig sortir a manifestar-me i el cos suposadament de la nostra policia va venir a reprimir-nos amb cops, amb identificacions, i 4 mesos després em van venir a buscar a casa meva i em van tenir 24 hores tancat a 2 dies d'una vaga general independentista per espantar els meus companys. Ara ja he passat el judici, en què la Generalitat, a més, s'ha mantingut ferma en les seves acusacions i ha insistit. I per culpa seva, probablement, d'aquí poc em condemnin a entrar a presó. Penseu-hi, penseu que jo sóc un noi, aquí estan els meus pares i aquí estan els meus amics. Ells han patit molt tot aquest procés i ells són grans lluitadors, com probablement ho sou vosaltres i com probablement també ho són els vostres fills, els vostres nebots, els vostres germans. Penseu-hi abans de votar, penseu-hi abans de donar suport a certa gent, perquè els covards també els tenim entre les nostres files i els enemics, com els d'aquest institut, per exemple. Penseu-hi, sisplau. Jo només dic això. L'única fidelitat ha de ser la de la lluita, ha de ser per avançar, ha de ser la del futur, la fidelitat a les contradiccions. L'única dignitat que tenim en aquest país és la de la gent que s'aixeca cada dia per treballar i que vol una vida millor per si mateix i per la seva família. Aquesta és la meva dignitat, aquesta és la dignitat i la fidelitat que jo tinc a aquesta gent i no a 4 polítics covards que van a casa seva a dormir tan tranquils després d'enviar-nos a les presons. Només us volia dir això. Visca la terra i mori el mal govern! Hola, el meu nom és Òscar Valdés i soc de Sant Boi. I soc un més dels 197 represaliats pel tall de la Jonquera. El meu delicte va ser estar dintre del cotxe sentint la ràdio i em vaig veure rodejat per la Guàrdia Civil com un delinqüent i se'm va identificar. Aquest és el meu delicte. Visca la terra i visca Catalunya lliure! Hola, sóc en Fredi Bentenacs i estic aquí perquè tinc un judici pendent, el de la Universitat de Barcelona, que em demanen 2 anys i mig de presó, i el passat que me'l va fer i el deu conèixer el senyor Carlos Carrizosa, per un tuit, com deia el company Toni Albà, doncs per un tuit, perquè el senyor es va sentir amenaçat pels meus tuits. I també m'agafen a mi, suposo que pel meu nom i cognom, ja sabeu que soc fundador de Terra Lliure, amb altres companys, i vaig passar 5 anys de presó al segle passat, i això sembla que no ho estigui oblidat. També estic aquí per donar-vos suport a tots els companys que han represaliat i penseu que tots vosaltres podeu ser represaliats demà. Vull dir, tots, aquí no se salva ningú mentre no tinguem la independència. També per criticar una miqueta el govern de la Generalitat per el que està fent, perquè no pot estar ell d'acusador i de part i de víctima, no pot estar. Vull dir, aquesta és una. I després per algunes coses que han passat, com el retorn de la Meritxell Serret, que és blanquejar l'Audiència Nacional, perquè aquesta senyora no ha estat mai cap exiliada política, ha sigut una funcionària del càrrec amb un sou de caldeu.
Els funcionaris és una cosa i els auxiliars una altra. Ni l'Anna Gabriel, ni la Marta Rovira, ni el Puigdemont, ni el Toni Comín, ni la Clara Ponsatí han tornat ni poden tornar. Per tant, no amaguem el cap sota l'ala i lluitem. Continuem lluitant perquè l'únic que vam fer no és l'amnistia i ho tornarem a fer. Si no és l'1 d'octubre ja vam fer-ho, ho vam votar i el que hem de fer ara és desplegar d'una puta vegada la independència i la República Catalana independent. Visca la terra! Bon dia a tothom, soc en Josep, un pagès de la comarca del Solsonès. El dia 30 de gener del 2018, els Mossos d'Esquadra em van agredir físicament al parc de la Ciutadella, causant-me lesions al genoll, de les quals encara no me n'he recuperat. El 10 d'abril, juntament amb d'altres persones, vaig ser detingut. Se'm va obrir judici oral, vaig ser jutjat el 10 de juny del 2020. La Generalitat va ser l'acusació particular fins al dia abans, demanant-me gairebé 4 anys de presó de condemna. El dia abans se'm va retirar gràcies a la pressió popular. Si som aquí, totes les persones represaliades, és perquè tenim un govern que ens ha venut. No s'han venut ells s'han molt ben venut. Tenen uns sous molt cars, però nosaltres ens han venut i ens volen a la presó i mutilats. I serem lliures com a persones i com a poble el dia que tinguem clar que hem de passar per damunt d'aquesta classe política que tenim actualment. El dia que els aixafem i el dia que no els votem serem lliures. Mori el mal govern i visca la terra! Hola, bon dia. Soc el Brian Bartés de Mollet del Vallès. Jo soc programador. Un dia, sortint de la feina, vaig anar a la convocatòria de Tsunami Democràtic al Camp Nou i aquell dia em van detenir. Arran d'aquesta detenció se m'acusa d'atemptat a l'autoritat, desordres públics i agressió amb lesions, pels quals em demanen fins a 3 anys i 3 mesos de presó. Però encara l'Estat i la Generalitat no han tingut prou, que un mes o 2 més tard em van venir a buscar la feina acusant-me d'haver participat als disturbis que es van succeir a la convocatòria contra el Consell de Ministres que es va portar a terme aquí a Barcelona. Segurament entraré a la presó. Per tot això us vull dir que pels nostres drets i les nostres llibertats trobem-nos al carrer. Salut! Hola a tothom, gràcies per venir a tots i totes. Jo sóc el Roger Espanyol, soc pare, soc músic i ara també amb molt d'orgull soc conserge d'instituts, intentant ajudar el sistema educatiu que tiri endavant. El dia 1 d'octubre vaig baixar a defensar les escoles del meu barri, del voltant del meu barri, i d'ençà d'aquella defensa vaig ser mutilat, acusat i encausat per l'estat espanyol a través dels seus cossos i forces de repressió de l'estat espanyol. Des de llavors, el significat del que va significar aquell octubre ha anat modificant i hem sigut tatxats d'octubristes, hiperventilats i turboindepes. Doncs des d'aquí he vingut a dir que sí, vaig ser, soc i seré octubrista fins que aconseguim la nostra República Catalana. Em demanen, l'estat espanyol em demana 2 anys i mig, jo per contra ells hem identificat i estem acusant a tots els policies, intentant que tota aquesta lluita serveixi com a camí cap a la República Catalana, i sembla ser que els polítics tenen o no volen fer servir l'1 d'octubre com a camí cap a la República Catalana. Des d'aquí venim a reivindicar aquell 1 d'octubre, venim a dir que tenim, des d'aquella violència policial, són raons suficients per declarar d'una vegada per totes la República Catalana. També, per altra banda, he sigut encausat degut a les meves participacions a diferents talls i actes per la Generalitat i a través dels cossos de seguretat de la Generalitat, dels Mossos d'Esquadra. Em demanen diverses multes de diners i tot això complica molt més tot el meu procés judicial contra l'estat espanyol.
Per tant, avui sóc aquí per donar suport a tots aquells que som represaliats i represaliades i demanar al govern català que tota aquesta repressió sigui el centre de la discussió política. Hem vingut aquí per posar la repressió en el centre de la discussió política per veure que només així ens adonarem que és l'única manera de veure que no hi ha cap més solució. I a més li dona un component d'urgència que sembla que aquests polítics que se suposa que ens representen no tenen. La urgència de la repressió. Tots som represaliades, totes estem patint la mateixa repressió. No n'hi ha prou amb una amnistia i un referèndum pactat. Hem de seguir treballant des de la societat civil, des de l'economia i també des de la política, tots junts. No és només un problema polític, és un problema polític, social i econòmic. I tots aquests tres actors junts hem d'anar fent camí cap a la independència. Visca Catalunya! Hola, bon dia, soc el Josan Valverde, vinc a Vilanova i la Geltrú. Soc pare d'una nena de 13 anys que està per aquí i un fill de 17 anys. He vingut amb la família, amb companyes del grup de suport, que com bé ha dit un company, han patit tot el que he patit jo durant 2 anys i mig, que estic encausat per un tall del dia del Consell de Ministres a Barcelona, el dia aniversari de les eleccions, justament el dia aniversari de les eleccions, imposades per l'article 155. Aquell dia vam estar 300 persones en un tall i en una càrrega policial em van agafar, em van detenir i després he tingut la repressió no de l'Estat. Jo m'afegeixo a tots els companys que estan aquí que han patit la repressió de la Generalitat. Jo em sento més reprimit per la Generalitat que no per l'Estat espanyol. Evidentment la Fiscalia s'ha presentat al judici i m'ha demanat 2 anys de presó, però és que la Generalitat s'ha presentat amb una acusació d'un delicte que no m'acusava la Fiscalia, delicte de desordres públics i delicte d'atemptat contra l'autoritat. La Generalitat em demana 4 anys. 4 anys excusant-se també, hem vist al Twitter que s'excusen en que han de protegir el mosso, que si el mosso posa una denúncia, automàticament el servei jurídic de la Generalitat s'ha de posar a protegir el mosso. Doncs bé, per protegir el mosso no cal acusar de delictes públics. Per protegir el mosso cal posar un delicte de lesions, un delicte de danys, igual que pot tenir un altre funcionari públic. S'agafen el reglament del funcionari públic per defensar el mosso i no només demanen delictes de danys i lesions que no són penes de presó, sinó que posen el delicte de desordres públics i posen el delicte d'atemptat contra l'autoritat, que és el que ens pot portar a la presó a molts de nosaltres. Per això avui aquí vull dir que a partir de tot aquest aprenentatge que he tingut per estar encausat, per mi la lluita també ara passarà per treure Junts per Catalunya de les institucions. Junts per Catalunya és qui ha construït aquest model policial que tenim ara. Un model policial basat en la impunitat, perquè els Mossos actuïn amb tota impunitat, perquè facin atestats falsos, atestats exagerats i no tenen cap conseqüència, malgrat es demostri que menteixen. Aquest model construït per Junts per Catalunya perquè el que els interessa és que tinguin el carrer tranquil. Després de l'1 d'octubre ningú ha vist a Junts per Catalunya mobilitzar el carrer, perquè el que fan primer és protegir els seus privilegis, els privilegis dels qui representen, de la burgesia catalana. Doncs bé, nosaltres seguirem lluitant, la classe treballadora seguirem lluitant. Visca la lluita de la classe treballadora i visca la terra lliure. Molt bon dia a tothom. Em dic Pere Culleré i Ruciero. Soc fill de Joan Culleré, exiliat l'any 1939 fins al 1948. Militant d'Estat català i després del Front Nacional de Catalunya. I durant molts anys cap visible de l'independentisme a Ponent. Soc jubilat i visc a Lleida, comarca del Segrià. El dia 28 d'octubre de 1973 vaig ser detingut a l'església de Santa Maria Mitjancera per participar en una reunió de la permanent de l'Assemblea de Catalunya, amb 112 persones més. Em van acusar de reunió il·legal i em van imposar una multa de 50.000 pessetes que no vaig pagar
perquè varen tenir la sort de que morís el fill de puta. Volem un govern que ens porti a la independència en lloc de dur-nos als tribunals. Visca la terra! Bon dia a tothom. Em dic Miquel Àngel Soriano Montagut, també vinc de Lleida, com el company que acaba de parlar, i sóc testimoni de que la repressió fa molts anys que dura. El dia 9 d'aquest mes va fer 55 anys que va haver la caputxinada, i jo hi era. Conseqüència de la caputxinada, em van treure fora de les milícies universitàries, que les havia fet, i em van enviar a Lleida a fer 2 anys de soldat sense permisos. Posteriorment, el mateix dia que el company, el 28 d'octubre del 1973, també em van detenir a l'Assemblea de Catalunya, i allí, fruit d'això, em van enviar a la Model 3 mesos i una multa de 300.000 pessetes que tampoc es va pagar perquè l'honorable, en fi, va morir. I va morir al llit, lamentablement, sense poder rabiar i sense poder purgar totes les malifetes que havia fet. Ara, en aquest moment, volem un govern d'unitat, que tiri endavant, que ens porti a la independència, perquè és l'única manera de poder disposar dels nostres propis recursos i poder bastir un estat social que pugui atendre les necessitats de tothom. Això no hi ha cap més solució que aquesta. I demano al jovent que no pari. El carrer ha de ser nostre, ja ho és. El jovent, no pareu, perquè en aquell moment sou gairebé, no hi ha gaires forces més perquè entre la pandèmia i tot plegat ens ho impedeixen. Les organitzacions i entitats culturals que hi som no podem actuar perquè la pandèmia ens ho impossibilita i gairebé només quedeu vosaltres. Tireu endavant, som al vostre costat. Visca Catalunya! Visca! Bon dia, em dic Pepe Beunza i el gener del 71 em vaig negar a fer servei militar. Em van condenar en 2 consells de guerra, vaig estar a la presó i vaig estar al Sàhara en un batalló disciplinari. Quan vaig tornar estava molt més fort i molt més convençut de les meves idees. La clau era que havia tingut una gran solidaritat. Per això la solidaritat és importantíssima perquè és l'aliment que reben els presos i els represaliats i els exiliats. Jo ara formo part al poble, visc a Caldes de Montbui, del grup de suport a Raül Romeva i també col·laboro amb el grup de suport a la Xènia. És molt important que entenguem que si volem anar cap a la independència, la solidaritat ha de ser a tope. Moltes gràcies. 1 d'octubre de 2017 ens vàrem autodeterminar com a poble. Aquell dia, l'estat espanyol es va treure la màscara i va desfermar una violència global contra el poble català. Les imatges de l'agressió exercida per la policia van fer la volta al món. Van omplir les portades dels diaris i van encapçalar noticiaris d'arreu. Aquest estat feixista només sap emprar el poder de la força per continuar reprimint la ciutadania de forma indiscriminada i aleatòria. Coarta el dret de protesta i manifestació i viola el dret, la llibertat d'expressió. Oi, Pablo? Oi, Valtònic? Oi, president Torra? Tots nosaltres som testimonis de les represàlies que afecten persones de tot el territori i de totes les edats, que tenen ofici, família, amics. Ho acabem d'escoltar. Qualsevol de nosaltres podria estar al seu lloc i en som conscients. I malgrat això, aquí seguim.
Són persones que han patit lesions per part de les policies, també de la Brimo. Han estat acusades de delictes que no havien comès, amb proves fabricades per la policia per compte de la Fiscalia que parteix de la presumpció de culpabilitat. Persones que han estat acusades sota lleis injustes, com la llei Mordassa, aquella llei que el gobierno más progresista de la història, el PSOE, va dir que derogaria. Persones que han passat més d'un any esperant judici sota l'angoixa de tenir peticions de penes superiors a 2 anys, que comporten entrada immediata a presó. Persones que han vist com la Generalitat es persona la seva causa com a acusació particular i els demana penes de presó fins i tot superiors a les que proposa la Fiscalia. S'han aplicat moltes sancions econòmiques. Alguns han patit l'ingrés a presó, altres han perdut la feina. I no oblidem els que han patit greus lesions físiques. Tot això per anar a una manifestació, cantar, fer una piulada. També per tenir un taller mecànic i una bona dosi de dignitat. O recordeu, pel simple fet de ser professor. Aquesta és la repressió que exerceix el govern per imbuir-nos en un estat de terror. Res de nou. Fa més de 80 anys que l'exerceix sobre qualsevol mena de dissidència que qüestioni el seu statu quo. La repressió ens afecta a tots i a totes. Tenim més de 3.000 represaliats. La maquinària de l'Estat no s'aturarà fins que anul·li la nostra existència com a poble. Li molesta la nostra cultura, la nostra llengua, les nostres tradicions. En resum, tot el que li recordi que som una nació. Ens volen muts, ens volen atemorits i sumisos. En canvi, sempre ens trobaran combatius, resistents, persistents i tossudament alçats per a conquerir la nostra llibertat. El poble ha estat al carrer i està compromès a fer el que calgui i quan calgui. Ara és l'hora que els nostres representants legítims facin la seva tasca. Més ben dit, necessitem polítics valents que obeeixin el mandat del poble. S'està parlant d'indult, amnistia i fins i tot de nul·litat, quan sabem que sols hi ha un únic camí que ens farà lliures: la independència de Catalunya. Ens cal un govern totalment independentista i que exerceixi com a tal. És l'única fórmula que ens portarà a la independència. Ho teniu a l'abast. I sense excuses. I esteu disposats? Senyors i senyors diputats del Parlament de Catalunya, ens tindreu sempre al vostre costat en l'exercici democràtic per l'alliberament nacional de Catalunya, però és intolerable i inadmissible que la pròpia Generalitat exerceixi d'acusació particular. Esteu fent el joc a l'estat repressor i sou còmplices de la Fiscalia i la Judicatura. A la vostra mà està revertir-ho. Repeteixo, ho teniu a l'abast. Sense excuses. I esteu disposats? Feu que el proper govern independentista deixi de reprimir el seu poble. Obrim presons i trenquem cadenes. Moltes gràcies per ser-hi sempre. I ara